80 céntimos. Vale. Gracias. Aquí tiene. Hasta luego. Adiós. Hola. Bon dia. Què volies? Una encimada. Molt bé. Aquí està, te va bé? Res més. €1, per favor. Vale, gràcies. Adéu. Bernat, vols anar un poc alerta, que estàs fent miques per tot? $1,50, per favor. Que no tens xerrera avui, tampoc. Saps què passa? Que d'ençà que se va morir son pare, aquest nin no ha tornat a xerrar més. Ei, para aqui! Porta Magda, hein? Ei! Deixa-lo fer! Estàs bé? T'has fet mal? ¿Por qué te pegaban? Venga, anem d'aquí. Estàs bé? No has de deixar que te fain aquestes coses. Au, vinga, anima't, que no estàs res. Ara te donaré una cosa que segur que t'alegra. Mira, Jas. Això és per tu. T'agrada? Vinga, anima't, alegra aquesta cara. Bernat. Bernat. Hola, què volies? No dius res?
ara me'n vaig, perquè ja no puc més. Agafa-la, papà!